La sucursal de la Caixa a Sarracoa, Andratx, ha estat assaltada avui a primera hora del dematí. Segons els testimonis, els fets s'han produït a les 9 del dematí, quan un home armat amb una pistola ha entrat a l'oficina de la Caixa d'Estalvis i ha amenaçat els treballadors. Poc després ha sortit amb el botí, que sembla que no ha estat gaire gran, només 27 euros. Agents de la Guàrdia Civil s'han traslladat fins al nucli en Dritxol per investigar els fets i per identificar l'atracador. També s'hi han desplaçat diferents dirigents de l'entitat bancària per avaluar-ne els possibles danys o pèrdues.